al Prat. Des de 1878 fins al 1902, de 1.204 defuncions, només 12 ho foren per paludisme. Una xifra ben poc significativa. Ara bé, la incidència de la malaltia a la població va ser molt elevada. Els pacients infectats resten cruixits, incapaços de treballar al camp durant molt de temps. Sent la malaltia molt greu i la curació molt difícil. Com que la gent treballa dels seus braços, aquesta infestació esdevé una veritable malaltia social. Sí, molt bé això dels treballadors, doctor Salgot, però els meus homes i les seves famílies cauen com mosques infectats per aquesta malaltia, transmesa pels mosquits. La caserna està situada al costat d'una de les llacunes més perilloses de tot el terme. Sembla construïda expressament per fer perdre la salut i fins i tot la vida. Aquesta poca soltada només se li podia acudir als governants sense cap ni peus, que prenen al peu de la lletra que la caserna ha de ser a tocar del mar. I per això l'han fet construir en el lloc més insalubre dels que es puguem imaginar. Ja has vist els habitatges? 2 casalots oberts a tots els vents, on arrosseguen nuvolades de nòfels, on hi viuen amuntegades, famílies de 4 i 5 membres, amb una o amb 2 habitacions per cada família. La falta d'espai és tan greu que fins i tot hem hagut de fer servir el calabós sense pavimentar i amb una finestra sense vidre, on hi viuen soldat, esposa, sogra i 2 criatures. I resulta que el bacteri, la causa del paludisme, si està com a casa, a les grans ciutats i en els pobles vora el mar amb depressions com aquest delta, i amb edificis com aquesta caserna, on la gent s'hi amuntega en condicions inhumanes. Doncs és aquí on han construït un magnífic semàfor, en el lloc més baix, pantanós, pelúdic i sense camins de comunicació. Ni fet a mida. De tots els estanys que hi ha al Prat, el més adequat per a la proliferació del mosquit anòfal era el de la Magarola, al costat de la caserna i a tocar del semàfor. Impressionant. Ai, allà és on el mosquit hi va posar els ous. I aquests ous eclosionen i d'allà surten les larves i més mosquits. En les larves, justament, és contra el que hem d'actuar si volem erradicar la plaga. Doncs és aquí, en aquest semàfor, on he viscut un dels fets més vergonyosos de la meva carrera. El vigia, el segon i el porter, uns tremolant de fred i els altres amb les abrasadores febres de les terciàries al llit. La dona del segon, convalescent també de la mateixa malaltia, haver d'entendre's amb el telègraf de banderes, amb un vaixell venint i despatxant i havent de despatxar a la capital. Peixo és un lloc magnífic per parlar sobretot aquesta problemàtica d'higiene, de crescudes, de riu, d'aigua, perquè tradicionalment el fons d'en Peixo és el fondo, perquè hi havia un llac, és propietat, com abans comentaven, de Can Peixo. Totes les riuades que han hagut durant la història del Prat, que estan documentades des del segle X gairebé fins a l'actualitat, han cobert camps i camps dels nostres districtes agrícoles. També, a nivell de curiositat, moltes cases al principi, sobretot al segle XVI, XVII i XVIII, van estar elevades, sobreelevades. Ja l'església, quan van construir en un primer moment, l'aixequen un parell de metres ja, perquè el que volen fer és prevenir totes aquestes riuades existents al Prat, i contem que a l'inici del segle XX ja una quarta part del territori del Prat és zona pantanosa, zona de marines. Principalment, els conreus que hi ha al segle XX és el cànem i l'arròs. El 1859 és una data important al Prat perquè el que fa és la construcció del canal de la dreta. El canal, avui dia, esteu al canal. Justament el canal de la dreta, per el que sou una miqueta més grans i que el recordeu,
i justament passa, és a dir, agafar aigua de Sant Vicenç dels Horts i el que fa és drenar tota l'aigua i desguassar en els camps. En aquesta aparició del canal de reg tan important perquè és un moment puntual de la història que el que fa és regar tots els camps de la Bunyola, de l'Albufera i part de la ribera de Sant Boi, és el problema que tindrà en un primer moment, que no es pal·liarà fins a gairebé al segle XX, és del tema de l'insalubritat i la higiene, perquè no estan creats els desguassos. N'hi ha molta problemàtica, l'Ajuntament es queixa i van augmentant, sobretot les queixes dels pagesos, per tota la concentració d'aigua. Una aigua, en principi, falta d'insalubre, que el que provocarà és la creació de malalties contagioses, principalment el paludisme i còlera. Paludisme al Prat ha sigut conegut fins al segle XX com el poble de les febres, per tota aquesta malaltia tan endèmica del Prat. També la falta d'higiene dels pagesos durant la història pratenca ha portat al problema de malalties. La calor i sobretot les aigües estanyades al camp de conreus van provocar l'aparició de bacteris, microbis, paràsits i insectes. I les persones, principalment les més exposades a aquestes malalties, eren el camp, el contacte amb l'aigua principalment, i més tard el cos de carabiners i les seves famílies que vivien en una caserna a la platja.